to my place, my place, your place. Avui a Fan Castelldefels, Clara Verdaguer, jugadora i entrenadora de bàsquet del Club de Bàsquet Castelldefels. Què tal, Clara? Molt bé, molt contenta d'estar aquí, molt contenta d'aquesta oportunitat i de poder parlar del bàsquet femení, que tan important és. Repassem una mica doncs, la teva biografia. És treballadora social i psicopedagoga, has estat coordinadora de serveis domiciliaris i gent gran i tècnica gestora de benestar social en el Consell Comarcal del Vallès Occidental, directora operativa en SAT al Consell Comarcal del Baix Llobregat i coordinadora d'equips de pilotatge i autogestió en Suara Cooperativa. Ets activista LGTBI, molt activa en la defensa de l'esport femení i has dirigit les dues darreres celebracions del 8 de maig a Castelldefels. Has consolidat equips femenins com a entrenadora, has guanyat la Lliga amb el júnior femení i també has portat les noies a fases de Barcelona, han jugat les cinquenes, no? Vas entrenar també, a banda del júnior femení, el sènior masculí B i pot ser que en el futur també formis part de la gestió de l'àrea femenina del club. Dit això, com valores la temporada pel que respecta a la secció de bàsquet femení de l'entitat? Crec que el Club Castelldefels està creixent amb un potencial de jugadores molt i molt bo de la ciutat. Crec que hem de reforçar tant la postura del bàsquet femení com les diferents seccions i diferents recursos que aquestes jugadores poden tenir al llarg de la seva trajectòria. La base és poder-les proporcionar un acompanyament a cada jugadora, vale, i que tinguin continuïtat en el club. El desenvolupament que està fent Castelldefels, doncs, és un equip, és un club que porta pocs anys a la secció femenina, i llavors estem aprenent, estem posant totes les nostres, bueno, tot el nostre ímpetu perquè tots els equips continuïn i que no hi hagi un abandonament prematur de l'àrea femenina. Ets una ferma defensora de l'esport femení. En els darrers anys hem vist com mediàticament s'està valorant el futbol i el bàsquet, però altres esports no tant, no? Participen les dones. Clar, crec que cada esport pues, té les seves repercussions, no? I hem de posar en valor les referents dels esports, tant sigui bàsquet, futbol, com els altres. Ens falten referents femenines, ens falta que les noies, tant noies com nois, no? Sàpiguen qui són les jugadores d'èlit, però ja no sigui el futbol o el bàsquet, sinó també els altres, el hockey, el vòlei. No, són esports doncs, molt importants, o el horseball, o no sé, són equips desconeguts, no? I jugadores desconegudes que passen molt desapercebudes a la ciutadania. Tot i així, la presència més mediàtica amb el reconeixement de l'esport femení, encara continuen passant successos, atacs o misogínies envers les dones esportistes. I això va passar concretament un cas amb un àrbitre no fa gaire mesos, no? Sí, a mi en concret no, li va passar a una jugadora de l'equip del sènior femení i sabíem que com a equip, com a club, no podíem quedar-nos indiferents, no podem quedar-nos indiferents davant d'aquestes qüestions, no? De que hi hagi un àrbitre, però un àrbitre, un auxiliar de taula, un entrenador, una entrenadora, qualsevol persona que tingui a veure amb el joc de l'esport, pogués sobrepassar uns límits que per nosaltres són molt, bueno, estan molt clars, i hem de dir prou a aquestes actituds. I per sort doncs, tothom es va implicar molt, va haver-hi una gran implicació per part del club, entrenadors, entrenadores i també la federació. I llavors això ho vam agrair molt, però patim que aquestes coses continuïn passant. Però què és el que va passar concretament? Bueno, doncs un àrbitre li va recriminar a una jugadora que fes un comentari amb una companya nostra a la banqueta, on estàvem dient que era falta nostra, perquè hi havia una jugadora estesa de l'altre equip, i llavors l'àrbitre doncs, li va dir que feia, que ja no tenia ni idea, no? Que si era una niñata havia que educar-la. Llavors aquí l'entrenador i jo com a capitana vam intervenir i li vam dir totalment fora de lloc, podem continuar, la jugadora ja està en peu, prou. A partir d'aquí tot va continuar normal i al cap d'uns 5 minuts de joc aquesta jugadora que estava a la banqueta va entrar a pista i res, en 2 minuts li va xiular doncs, dos faltes, vale? I unes passes. Clar, per sort aquí a Can Vinaré
al poliesportiu es graven els partits i es veia clarament que no eren faltes. Vale? Les passes no les va agafar, però perquè va anar molt ràpid, però sí que les faltes es van veure molt clares que no ho eren. Llavors, aquesta jugadora, lògicament, va sortir de la pista plorant, dient que jo no podia entrar. Vale? I llavors, clar, les jugadores, les altres, es van apropar a mi i a l'entrenador i li van dir, no, hòstia, hem de fer alguna cosa, no, no podem fer que això passi, no podem deixar-ho, no, de costat. I vam dir que ara no era el moment, però que ho tractaríem, lògicament. I sí que al final del partit jo em vaig apropar a aquest àrbitre i li vaig dir que, bueno, que jo sabia que la federació això dintre d'uns anys no ho permetria, que ell no podria pitar. I ell va dir que, bueno, que aquestes coses passen, que menos con el femenino, pues, con el masculino, pues no se aburre, no? Como en el femenino. I llavors jo li vaig dir, d'acord, doncs fins aquí la conversa i a partir d'aquí nosaltres continuarem el nostre camí. El passat 28 de juny es va commemorar el Dia Mundial de l'Orgull LGTBI. Com a activista, quins canvis consideres que s'han de produir en el món de l'esport per normalitzar la visibilitat d'aquest col·lectiu? Clar, hi ha molts reptes entorn al col·lectiu i afecten, doncs, a moltes àrees, eh? Però en el tema dels esports, doncs, hi ha noves situacions, no? Hi ha adolescents que estan en trànsit, hi ha adolescents que no tenen clares, potser, no? I llavors, pues fomentar des de la igualtat, des de, bueno, pues, des de la cercania i des del bon tracte, doncs és fomentar, no? Que tothom estigui tranquil, que sigui, pues, que siguem un club que estiguem, pues, en la lluita de tots els valors, com el feminisme, com el col·lectiu LGTBI, no? I aquesta lluita i aquest empoderament de tots i de totes, pues, fa que hi hagi un respecte mutu, que és el principal valor que vol tenir el bàsquet Castelldefels. Sota el teu punt de vista, Clara, quines qualitats ha de tenir una bona entrenadora de bàsquet? Com a entrenadora de bàsquet ha d'estar molt accessible a les jugadores. Cada jugadora té el seu moment, té la seva trajectòria i està passant per un moment concret, i escoltar-les molt. Aquest acompanyament farà que hi hagi un vincle de confiança on la jugadora o el jugador, doncs, estigui predisposat a comunicar-te. No? A vegades els entrenadors o les entrenadores no entenem algunes reaccions, però potser ve precedit perquè no hi ha un vincle i això fa que aquest jugador o jugadora no ens hagi comunicat alguna inquietud que tingui. Jo sempre els dic, com a entrenadora sóc bastant accessible i sigui el que sigui, potser no en el moment de l'entrenament, potser no en un moment de màxima tensió com és un partit, però sí que si hi ha alguna inquietud, si hi ha algun moment que no ho veuen bé, alguna cosa de l'entrenador o entrenadora, que puguin verbalitzar-ho, no? Molta responsabilitat, molta disciplina, vale? Però també escoltar les opinions, que són tan importants. I a partir d'aquí, un treball diari continuat i de respecte mutu. Tu que tens experiència en la gestió d'equips, en el sector, en aquest cas, dels serveis socials, es pot aplicar aquesta gestió en l'àmbit dels equips de bàsquet? Quines són les diferències? Sí, serveis socials fa que veiem tantes realitats, tants domicilis, tantes situacions concretes que potser mai pensaries que passen, i a serveis socials hi ha, no? Llavors, obrir aquest camp de mira, obrir aquest canvi de paradigma, no? Fa que intentem fer una atenció integral a la persona, no? Ens hem de centrar en les persones que tenim davant, les hem d'escoltar, i això és extrapolable a serveis socials, és extrapolable a la vida esportiva i és extrapolable també, doncs, a les altres àrees, no? Poder escoltar, poder atendre les persones, les necessitats són molt diverses, vale? Hi ha molts reptes que ens posen al futur, però hem de tenir la motivació, hem de tenir la capacitat de creure que les coses poden millorar, malgrat hi hagi un sostre de vidre que a vegades és molt latent, i a l'esport femení, doncs hem d'anar trencant, no, aquests sostres. Per acabar, Clara, al teu parer, quins són els atractius de Castelldefels com a ciutat per a la pràctica de l'esport? Els objectius... Els atractius.
Els? Els atractius. Ah, els atractius. Vale. Els atractius que tenim és... Tenim molt bon personal tècnic, tenim molt bon staff. Vale? La junta directiva és un òrgan participatiu en el qual intenta escoltar la realitat. Vale? El nostre coordinador, per exemple, del femení, director esportiu, Alfonso, és una persona que tracta molt bé a totes les jugadores i les intenta acompanyar en aquests processos. I jo crec que el principal atractiu és que som senzills, no? Volem que les coses siguin fàcils, que siguin còmodes, adaptar-nos, que també les jugadores puguin adaptar-se a aquests valors de respecte i disfrutar de l'esport. I la ciutat en si? La ciutat en si... Quins punts positius? Ha de construir un nou poliesportiu, no? Per a practicar l'esport, sí. Més instal·lacions esportives, necessitem... Com que hi ha un creixement de l'esport, i molt més també de l'esport femení, necessitem instal·lacions esportives, necessitem que se'ns doni les oportunitats entorn a les pistes que els nostres equips necessiten, i això és el que necessitem per poder continuar creixent, per poder continuar donant espais, no?, a aquestes jugadores que ho necessitem. Llavors, treball, compromís, responsabilitat, però també espais, dedicació, i poder, no?, invertir en l'esport, que és un bé per tots i per totes. Moltíssimes gràcies, Clara. Moltes gràcies a vosaltres. Merci. Gràcies.